Nosaltres, des de la Fundació Espigoladors, treballem per l'aprofitament alimentari, prevenint les pèrdues i el malbaratament alimentari. També treballem per garantir el dret a una alimentació sostenible i oferim oportunitats laborals en un obrador de conserves vegetals que es diu És Imperfect. De l'acord de ciutat esperem trobar-nos, totes les entitats i empreses en les que tenim un compromís per l'alimentació sostenible, compartir què estem fent, conèixer que el dia a dia no ens deixa i trobar sinergies i oportunitats de col·laboració. Sí, nosaltres estem totalment compromeses i alineades amb l'estratègia i tenim el compromís de consolidar i establir la xarxa d'espigolament al parc agrari de la zona metropolitana. També estem reforçant l'espigolament entre les persones usuàries de les entitats socials, juntament amb activitats de cuina i d'alimentació saludable, i estem també potenciant un espai de simbiosi alimentària per redistribuir o buscar oportunitats d'aprofitament d'excedents actualment de les empreses hortofrutícoles.